Un any, 52 setmanes, un repte fotogràfic. Aquesta setmana toca tècnica d'escombratge. Us ho explico amb calma. No us espanteu, la tècnica o l'efecte de l'escombratge, que en castellà li diuen barrido, no és més que una fotografia on els elements que estan en moviment es veuen nítids i estàtics i els elements que estan quiets es veuen difuminats o en moviment. Veieu un exemple. Setmana de repte tècnic i un d'aquells que tenia apuntats a fer sí o sí. Pels que ja domineu aquesta tècnica, doncs us pot servir aquesta setmana per millorar les fotos que teniu al vostre arxiu, per obligar-vos a anar un pas endavant i a fer-ho una mica millor. I pels que esteu descobrint avui la tècnica de l'escombratge, aquí va una recepta pas a pas per aconseguir aquest efecte. Començo pel més difícil i complicat. Necessitem entre 10 i 20 minuts per fer aquesta foto. Tenim 7 dies, 7, per buscar 20 minuts, 20, per dedicar-nos a nosaltres, per dedicar-nos a la fotografia. Buscarem un lloc on fer fotos tranquil·lament. Serveix qualsevol carrer, que passin motos, cotxes, bicicletes. Si és força transitat, ens serà més fàcil. I molt millor si l'edifici o el que tenim al davant té colors, textures i si té llums serà perfecte. A la càmera utilitzarem el mode de prioritat d'obturació, és a dir, prioritat a la velocitat. El símbol dependrà de la marca de la vostra càmera. La idea és jugar amb valors de 1:60 a 1:20. Quina és l'adequada? Doncs no ho sé, dependrà de l'objecte, de la velocitat de l'objecte que vulgueu fotografiar. La idea és que comenceu amb una velocitat de 1/100 i aneu provant, i aneu veient a la càmera quin efecte provoca el fet d'anar baixant la velocitat. Però jo crec que anirà sobre 1/60 o 1/20. Per enfocar, utilitzarem el mode d'enfocament en moviment que tenen la majoria de càmeres. Amb Canon és el focus i amb Nikon em sembla que es diu AFA. Mireu el manual de la vostra càmera. Enfoc en moviment. També podem utilitzar l'enfoc manual, calcular més o menys per quin lloc passarà l'objecte que volem fotografiar i deixar l'enfoc manual allà i així podem fer totes les fotos que vulguem sense variar l'enfoc. Recordeu que si us moveu, que si ens canviem de lloc, haureu de tornar a enfocar manual. Important també disparar en ràfega. Així ens assegurarem més l'èxit de la foto. Com sempre, treballar en l'ISO més baix possible i si utilitzem un teleobjectiu, molt millor. Mireu, el truc d'aquest efecte no és més que seguir amb la càmera el moviment que vulguem fotografiar. Si és una bicicleta, doncs hem de disparar mentre anem seguint el moviment de la bicicleta. Us aviso ara, no us sortirà la primera, no. Li passa a tothom. Per això us demano que dediqueu com a mínim 15 minuts a fer aquesta foto i que sigui prova-error, prova-error. Estic fent això amb aquesta velocitat, no em funciona, canvio la velocitat, ho torno a provar, ho torno a provar. Per això un carrer que passi moltíssima gent us anirà superbé. Ja us dic ara que el primer cop que et surt una foto bé amb aquest efecte, te'n recordes sempre. És un efecte superxulo, més fàcil del que costa explicar-ho i que crec que tot fotògraf ha d'haver practicat almenys un parell de cops a la seva vida. Res més, penso que amb aquests 4 conceptes ja es pot aconseguir aquest efecte. De totes maneres, a la descripció us deixo un parell d'enllaços on segurament ho expliquen molt millor que jo. Res més, demanar-vos disculpes perquè aquestes setmanes no he pogut fer el vídeo, dir-vos que tenia moltíssima feina i no ha estat possible dedicar-hi totes les hores que m'agradaria a Projecte 52. Tot i així, estic supercontent perquè m'aixecava molt aviat i arribava molt tard a casa i a la nit engegar el Facebook i veure totes les vostres fotos, veure el bon rotllo que respira la comunitat, al grup de Facebook, doncs la veritat és que era un estímul i em fa sentir superorgullós de tot el que estem construint, de tot el que estem fent en aquest grup. Moltíssimes gràcies per tot. Recordeu etiquetar les vostres fotografies amb l'etiqueta Projecte 52 Foto 19, fer un m'agrada aquest vídeo si t'ha agradat i seguir-nos a les xarxes socials que considereu, Twitter, Instagram, Facebook, el que us sembli. Moltíssimes gràcies per tot i ens veiem fent fotos. Adeu!